Benvinguda al món terrenal. Hi ha una barca gran! És Noé! Noé i la seva arca! Mateu, 12 xiques de Betlem. Sí, Mateu. Hi ha Melchor, Gaspar i Baltasar, que venim a adorar-le. Jo vos he donat treball! Innocents assassines indiscriminats! Jo vos he protegit! Innocents assassines indiscriminats! Jo vos he donat la pau! Innocents assassines indiscriminats! Calleu! Vull fer-li preguntes. Què hi ha més enllà de l'eternitat? Es el pa de la vida, qui va amb ell no passarà fam, qui creu en ell no passarà set. Ell és la llum que ha baixat del cel, és la llum que brilla en la foscor, i la foscor no ha pogut ofegar parlar. Visca la llum que il·lumina aquest món, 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 que il·lumina aquest món.